Soc la Mar Pujol, soc de Prats de Lluçanès. He estudiat Educació Infantil i Primària amb menció musical a la Universitat de Lleida i he aprofitat el meu TFG per fer un recurs didàctic musical sobre les llegendes del Lluçanès. Concretament, n'he musicat 5, la Bruixa Napa, la Goja i el Pastor, que l'he titulat així però és la Ramada Encantada de Perafita, el Gorg de les Eures, la Roca de Pena i la Llegenda de Miralles. I llavors les he gravat i produït a un estudi de so professional on he tingut la sort que han col·laborat artistes també lluçanenques com Maria Ballús i Jordi Freixa. Temps era temps, però encara corre una història esgarrifant. Si no voleu sentir-la, sou a temps, sortiu pitant. És la història d'una bruixa, una agulla i un infant. Si us heu quedat... Fomentar les llegendes d'un territori és fomentar que es conegui més aquest territori. Llavors, jo, a través de la creació d'un recurs musical, pretenc que la gent pugui conèixer com es pensava, com es feia abans, i no només des d'aquest punt de vista més històric i cultural, sinó també des del punt de vista geogràfic. No treballa i bé té pa. Oh, com s'ho fa? Bruixa Napa, bruixa Napa, bruixa de cal Napa. Que la gent s'estimi el paisatge, el terreny i entengui la història d'aquest mateix. Aquest projecte va començar sent un TFG normal i corrent i llavors vària gent em va anar animant i vaig decidir, i em van ajudar també a decidir diverses persones d'aquí al Lluçanès i de fora, i em van animar a gravar-ho i produir-ho en un estudi de so. Bruixa Napa, bruixa Napa, bruixa de cal Napa. I llavors aquí em vaig engrescar encara més i vaig convidar artistes perquè m'ajudessin en el procés. I llavors també tinc alguna idea de teatralitzar-ho amb aquestes mateixes persones i de fer-ne un CD tant en format físic com en format digital. També pretenc col·laborar i fer xarxa perquè això pugui fomentar-se tant a les escoles com a la comunitat i per tant ens hem reunit amb l'EMAL, amb l'Escola de Música del Lluçanès i amb Òmnium Cultural per poder portar aquestes llegendes a les escoles i que es faci o un projecte o que es faci una cantata. Encara s'ha de pensar ben bé la forma en què es portarà a terme en els centres educatius.